Jo? Que si sóc culpable? Mira, reina, t'explicaré. Jo estava a la cuina tan tranquil·lament, trallant el pollastre per la nit, quan va arribar el Wilbur, el meu marit, el meu estimat marit, cridant: «Et tires el lleter! Et tires el lleter!» Jo me'l vaig mirar i li vaig dir: «Wilbur, estic fent el sopar. Ara no». Tot boig va començar a cridar de nou: «Et tires el lleter, reina! Ho sé, et tires el lleter!» Jo em vaig posar tan nerviosa que li vaig avisar. Li vaig dir: «Wilbur, ara no». Però va seguir cridant i seguir cridant, i cridant i cridant i cridant. Què es va trobar amb el ganivet? 3 vegades. S'ho mereixia, ell s'ho buscava feia temps. Si ho veiessis o si ho visquessis, segur que haguessis